Què hem fet amb tu, mare terra? Què n'estem fent? Abrasir-te la pell verda, escopir l'atzur del cel, rosegar-te les entranyes, xuclar-te els líquids interns, farcir la mar d'immundícia, sembrar els camps de deixalles, desagnar-te venes d'aigua, desmembrar les serralades, arrabassar boscs i arbredes, reblir-te amb ciment i asfalt, abatre les feristeles, assolant-los nius i caus. Ai, en el mal fet ens va el càstig, l'oratge s'altera, l'aire ens ofega, les aigües es rebel·len i el planeta Terra avisa: éssers humans, amb la natura us va la vida. Us va la vida amb la llum clara del dia, amb les neus dansant als cims, amb el verd abillant camps, amb els nius atapeïts, amb les aus creuant el cel, amb el turquesa marí. Escoltem la terra, l'aire, la mar, les aigües, la natura. Redrecem comportaments, ens va la vida. Amb el desig que l'any 2023 atenguem els missatges de la Mare Terra.